Us volem explicar la importància d'un bon menjar. No hi ha prou de cuinar, cal saber-se cuidar. Abans de netejar les mans t'has de rentar i els aliments crus que vulguis menjar. Tallar petits porcins, mastegar bé els aliments i fer servir bé tots els coberts. No parlar de boca plena i omplir d'un bon ambient seran sempre bons consells. Rentar-se bé les dents, la taula d'esperar.